Benvinguts i benvingudes. En aquesta lliçó estudiarem l'ortografia de que i què, dues paraules que generen força confusions. La lliçó es dividirà en dues parts. A la primera part veurem les diferents categories gramaticals representades per aquestes paraules. En la segona part coneixerem un protocol per esbrinar a quina categoria gramatical pertany la forma que volem escriure i, doncs, si va amb accent o no. Passem, doncs, a la primera part. Abans de començar amb el repàs de les categories gramaticals representades per aquestes dues paraules, direm que partim de la premissa que tothom és capaç de distingir quan la sent la forma àtona que de la forma tònica amb B oberta que. Tanmateix, saber-les distingir no és un avantatge definitiu, perquè a la parla quotidiana tot sovint es tendeix a confondre i a intercanviar amb dues formes. La forma àtona que pot ser adverbi exclamatiu i també quantificador exclamatiu. Més endavant en veurem la diferència. Pot ser conjunció subordinant i també pronom relatiu. Adverbi exclamatiu, quantificador exclamatiu, conjunció subordinant, pronom relatiu. La forma tònica que pot ser pronom relatiu i pronom interrogatiu. Pronom relatiu, pronom interrogatiu. Com a adverbi exclamatiu, que acompanya adjectius i adverbis i introdueix un matís exclamatiu que n'intensifica el significat. Que bonic, que avorrit. I com a exemples amb adverbis podria ser que tard, que bé. Com a quantificador, que acompanya substantius i aporta un clar significat quantitatiu. Així, l'exemple que gent significa quanta gent i no té res a veure amb el despectiu que gente del castellà. En qualsevol cas, aquest ús del que com a quantificador acompanyant noms pertany a un registre lingüístic molt formal i es troba en franc retrocés. Com a conjunció subordinant, que introdueix uns quants tipus de proposicions subordinades. Em va dir que aquell llibre no era seu. En aquesta oració composta, que introdueix la proposició que aquell llibre no era seu. Es tracta d'una proposició subordinada substantiva en funció de complement directe del verb de la proposició principal. Era tan fàcil que vam acabar de seguida. En aquesta oració composta, que introdueix la proposició que vam acabar de seguida. Es tracta d'una proposició subordinada adverbial consecutiva. Hi ha altres tipus de proposicions subordinades també introduïdes per la conjunció subordinant que. Ara, però, no les veurem perquè en aquesta lliçó només abordem una qüestió ortogràfica. Aquí ens haurem d'aturar una mica més de temps. El pronom relatiu que o que és fàcil d'identificar perquè compleix dues característiques. La primera és que pot ser substituït per la forma composta del pronom relatiu, el qual, la qual, els quals o les quals. Atenció, estem parlant de substitucions que tenen el mateix sentit, però que no sempre són acceptables gramaticalment. Per exemple, el pronom relatiu àton que només pot ser substituït pel pronom relatiu compost en les proposicions subordinades adjectives explicatives, però no en les especificatives. Això no obstant, la substitució pel pronom relatiu compost té el mateix sentit encara que no sigui correcta i, doncs, la farem servir com a identificador del pronom relatiu. Així, dir el llibre que hem llegit és força interessant té el mateix sentit que dir el llibre al qual hem llegit és força interessant. I el mateix passa amb l'altre exemple. Dir ho ajustarem amb la clau amb què ho vam fer l'altra vegada té el mateix sentit que dir ho ajustarem amb la clau amb la qual ho vam fer l'altra vegada. La segona característica és que el pronom relatiu fa referència a un substantiu de la proposició principal, del qual ens explica alguna cosa i que rep el nom d'antecedent.
En la primera oració, l'antecedent del pronom relatiu àton és el substantiu llibre. En la segona oració, l'antecedent del pronom relatiu tònic és el substantiu clau. Aquesta explicació no soluciona el dubte de saber quan hem de fer servir el pronom relatiu àton que i quan el pronom relatiu tònic què. La norma, però, és molt senzilla. El pronom relatiu tònic què va sempre precedit de preposició. A l'exemple, la preposició amb. En canvi, el pronom relatiu àton que mai no porta preposició davant. El pronom interrogatiu què pot ser identificat perquè pot ser substituït per la locució quina cosa, que té un significat semblant. Així, en comptes de què vols per sopar, podem dir quina cosa vols per sopar. Igualment, en comptes de ens va preguntar què en pensàvem, podem dir ens va preguntar quina cosa en pensàvem. Finalment, en comptes de dir voldria saber per què heu dit això, podem dir voldria saber per quina cosa, o potser millor per quina raó, heu dit això. Observem, en qualsevol cas, que el pronom interrogatiu què pot aparèixer indistintament en interrogatives directes, com el primer exemple, o en interrogatives indirectes, com els exemples segon i tercer. Per acabar, presentarem un protocol per saber si hem d'escriure que o què sense haver de pensar massa en les categories gramaticals. Hem de respondre fins a 3 preguntes que tenen una resposta de sí o no i que ens portaran a una de les dues grafies. La primera pregunta és: equival a quina cosa? Si la resposta és sí, es tracta del pronom interrogatiu i doncs escrivim què. Si la resposta és no, anem a la segona pregunta. Equival a el qual, la qual, els quals o les quals? Si la resposta és no, es tracta o bé de la conjunció subordinant o bé de la partícula exclamativa, sigui adverbi o quantificador. No ens interessa saber quina de les 3 opcions és concretament. El que sí sabem és que escrivim que. Si la resposta és sí, es tracta d'un pronom relatiu. I anem a la tercera i última pregunta. Té preposició davant? Si la resposta és sí, es tracta del pronom relatiu tònic i doncs escrivim què. Si, en canvi, la resposta és no, es tracta del pronom relatiu àton i doncs escrivim que. Amb això acabem aquesta lliçó d'ortografia. Recomanem, però, que mireu els tutorials amb exercicis sobre aquest tema. A reveure!